Bona tarda, benvinguts a l'Institut d'Estudis Catalans. Excuseu aquesta mica de retard. Tenim una jornada, la quarta, de la càtedra de Pompeu Fabra, que és una càtedra que tenim a mitges, compartida entre la Universitat Pompeu Fabra i l'Institut, on Pompeu Fabra va tenir una activitat notable. I, com no podia ser d'altra manera, aquesta jornada d'avui està dedicada a Pompeu Fabra de manera gairebé exclusiva. És l'any Pompeu Fabra. Aquesta activitat, ara ho dèiem una mica abans de començar, és una gota més en el mar immens d'activitats que s'han fet a tots els nivells, acadèmiques, lúdiques. Tenim, potser hem tingut ocasió de veure-ho, una exposició sobre Pompeu Fabra i l'Institut aquí mateix, a la part, al pis aquest del claustre. D'aquí 15 dies o 3 setmanes comencem a l'Institut una jornada sobre Pompeu Fabra i aquestes són, com deia, algunes de les moltíssimes activitats que l'any Pompeu Fabra ha portat i que esperem que encara durin i segurament algunes seguiran més enllà del 2018. Pompeu Fabra s'ho mereixia. Hi ha molts anys de tal o qual personalitat política, científica, literària, etc., que se celebra com toca, però que una mica la sensació que tenim és que la recordem en aquelles 2 o 3 o 10 activitats d'aquell any i després torna a ser un desert fins que algú no recorda que s'ha de pensar en aquella personalitat més enllà de l'any. Fabra segurament no cau dintre d'aquesta característica, l'hem tingut molt present, sobretot els que treballen amb la llengua, com és lògic, i pel que es veu, doncs, hi ha molt a dir encara sobre Pompeu Fabra. Aquesta jornada, precisament, té a veure amb dos de les múltiples facetes de Pompeu Fabra. Per un cantó, la seva activitat com a periodista, i a més com a divulgador de la llengua i com a periodista compromès amb el país i amb la transformació del país, per un cantó. I per un altre, i això, aquesta segona part, em penso que es fa tota demà a la universitat, per un altre, quina va ser l'acollida de la revolució, perquè en el fons va ser una revolució de la llengua que va fer Pompeu Fabra, quina va ser l'acollida fora de l'àmbit estricte de Catalunya, els altres països catalans i també a l'exterior. Perquè Fabra no només es va dedicar al català, sinó que bé, doncs, tenia activitat lingüística amb altres llengües i, a més, com que va ser la seva obra sobre el català va ser molt coneguda ben aviat, doncs també ens explicaran de quina manera això va ser rebut arreu. A part de donar-los la benvinguda i de donar veu als que m'acompanyen, doncs jo acabaré aquí. Penso que sóc l'únic no lingüista de la taula o no relacionat amb la llengua, els filòsofs ho sou, estem empatats, però vaja, els filòsofs penseu més i segurament, com diu algú, es pensa en la llengua pròpia, de manera que teniu més relació amb el català, segurament. Em plau donar la paraula a la senyora Maria Alorda, que és directora general de Formació Professional i Formació del Professorat del Govern de les Illes Balears. Endavant. Moltes gràcies. Bones tardes a tots i a totes. Jo som aquí molt agraïda d'aquesta convidada d'Anna Teresa Cabré. És una relació que hem començat o que vàrem reemprendre arrel de la presentació del diccionari de l'IEC i, per tant, sempre ens tenim present en aquest sentit.
Moltes gràcies per aquesta convidada, perquè des de les illes per nosaltres és molt, molt important i molt necessari que com ha fet o feia de la tasca de Fabra, que realment aquesta llengua catalana que ens uneix realment sigui per a tots els usos, però també per a tots els àmbits i tots els llocs de llengua catalana, d'aquesta parla. Per nosaltres és molt important que mantinguem unida aquesta llengua, cadascú, evidentment, en les seves varietats, però que es doni l'estatus i la vigència i la rellevància, no només que li mereix, sinó que realment li correspon. Quan nosaltres vàrem entrar ja fa uns anys, ens trobàrem que realment la situació era bastant dramàtica, en el sentit que estava tot bastant desmuntat en tema de llengua, i perquè aquesta legislatura anterior doncs, hi havia hagut tota una sèrie de moviments molt contraris. La feina ha estat aquesta, en principi, recuperar tot allò que havíem perdut, però des d'una visió, com fa un pot la càtedra, una visió ja més moderna, una visió més adaptada a la realitat actual de la llengua, i és que en aquells moments que van començar tot el tema de política lingüística, el català a les aules i tal, doncs el tema de la presència de l'estudi de la llengua catalana no se qüestiona, allò se li havia de donar molta importància i està arrelat. El tema en aquest moment és l'ús de la llengua catalana i que sigui un ús normal en tots els àmbits. No? Bones, accions com a molt importants que hem duit a terme, a part de reemprendre tot, tot el que havíem perdut, pues, va ser, per exemple, el congrés de l'Aula al Món, amb aquesta visió de com transmetem als nouvinguts, que a Mallorca, a les illes en general en tenim molts, com vosaltres mateixos, i per tant, com les fem una acollida, com vosaltres vareu estar parlant a la tercera jornada, que em consta que tractareu aquest tema, però també arrel d'aquest congrés pues, aparegueren la demanda dels centres educatius, bé, no ho he dit, però jo estic a dins d'educació, més que dins cultura i política lingüística, els centres mateixos ens demanaren que començàssim, que duguéssim una iniciativa d'intercanvis entre centres de diferents àmbits, de diferents territoris de llengua catalana. I això és el que fèrem. En aquest moment tenim 19 centres educatius que faran intercanvis en centres del Principat, del País Valencià i d'altres indrets. I per nosaltres aquesta cohesió és realment molt important perquè no ens volem sentir tots sols a les illes, que això de vegades el fet d'estar enmig de la mà, de vegades ens hi sentim una miqueta. Bueno, senzillament explicar-vos que també duim a terme tot el tema de la dinamització en els centres educatius a través de dinamitzadors lingüístics que hem anat posant en els diferents centres, però a banda de totes aquestes activitats, per nosaltres és molt interessant es poder fer aquesta dimensió d'ús en tots els àmbits i que allò no quedi només relegat a el que és l'àmbit de l'escola, que moltes vegades per que és senzillament l'àrea de llengua catalana. Bueno, i sense res més, moltes gràcies per ser convidada i sobretot que aquesta càtedra tingui continuïtat perquè realment els seus objectius són molt interessants i molt, molt vius i molt actuals. Moltes gràcies. Gràcies. Moltes gràcies. I ara la paraula a la senyora Esther Franqueses, que és directora general de Política Lingüística de la Generalitat de Catalunya i que segurament, això que jo deia abans, aquesta multiplicitat d'activitats de l'any Fabra, malgrat que es van promoure en una època molt dolenta des del punt de vista polític, vostès ho recorden, doncs té molt a veure amb l'esforç que s'ha fet des de Cultura, des de la Generalitat i des de la Direcció General, de manera que tots hi hem col·laborat, però jo crec que l'impuls inicial cal reconèixer que ve del Departament de Cultura. Endavant. Gràcies, president. Gràcies per aquestes bones paraules que ens adreceu. És cert, vam començar l'any Fabra en un moment en què no teníem govern pràcticament, el teníem ja a l'exili i a la presó, i vam decidir no aturar-nos com no s'havia aturat Fabra tampoc, ni tan sols quan ell era a l'exili fins al dia de la seva mort.
va estar treballant i va estar treballant en la llengua i també va estar pensant i treballant en el país. I per això el govern va decidir a l'agost del 2017 que convenia celebrar l'any Fabra i vam fer una primera reunió en què no teníem conseller, però sí que vam començar a concertar amb totes les entitats, incloses evidentment les entitats representades avui aquí en aquesta mateixa mesa, de tot el territori de Catalunya i de tot el territori per iniciar formalment l'any Fabra. Per això avui també em fa molta il·lusió que encetant pràcticament el trimestre últim de l'any Fabra siguem aquí, en la Casa Gran de la Llengua, perquè per mi l'Institut d'Estudis Catalans, a més de ser tot el que és, doncs és la Casa Gran de la Llengua, com a seu que és de l'autoritat normativa, per celebrar formalment un acte Fabra important, perquè compleix a més el requisit de fer-ho de la mà d'una universitat que en porta el nom i que representa, de fet, en aquest sentit, totes les altres universitats de tots els territoris, i ho fem per parlar de Fabra, però per parlar de Fabra a tot el territori. Certament quan es va decidir, quan el govern va decidir de celebrar l'any Fabra, ho va fer per tres raons. A mi m'agrada de recordar-les perquè jo crec que gairebé en tots els actes que s'han anat i s'estan celebrant es van complint. El primer, per honorar Fabra, i em sembla que el fet mateix de fer els actes serveixen per enaltir el mestre, per enaltir-ne el nom. El segon objectiu, per fer conèixer l'obra, per donar a conèixer l'obra, per reforçar el coneixement de les persones en relació a quina és aquesta obra ingent que va fer. I un tercer argument i motiu per celebrar l'any Fabra i objectiu, que era que sigui tot el que fem un estímul per enfortir la llengua pròpia. Evidentment que Fabra ho mereix, Fabra és un homenot, és un referent complet del nostre imaginari i ell, per ell mateix, mereix ser recordat pel prestigi intel·lectual, per l'obra, com deia, ingent que va llegar-nos i també per l'exemplaritat de la seva vida. I per tant, aquests tres factors fan i feien en aquell moment i fan que Fabra mereixi ser recordat. El seu talent indiscutible i la seva gran feinada, això també ho hem de reconèixer, és a dir, va ser un treballador infatigable que de manera incansable es va posar al servei del país, perquè es va posar al servei de la llengua per endreçar aquesta llengua que en aquell moment estava tan desgavellada i tan desmanegada i supeditada, sobretot a la llengua veïna, després de segles també de supeditació política, i ens va deixar un regal que ens ha fet diferents el que seríem si ell no hagués existit. Ens va deixar una llengua completa, que és el nom que vam triar per l'exposició que hem fet viatjar per tot el territori, una llengua completa, una llengua moderna, una llengua nacional que estava arrelada en el futur, arrelada en el passat i amb vocació, a més, de futur. Sembla que certament sense Fabra, com deia, no seríem qui som, no tindríem la llengua que tenim i, per tant, no seríem qui som. Ell entenia la llengua com un instrument per vertebrar-nos, per vertebrar el país i, a més, per vertebrar tots els territoris. I d'això, d'aquesta vertebració i d'aquesta difusió interna i a l'exterior, tracta aquesta quarta jornada que se celebra de la Càtedra Fabra i, per tant, celebro que aquesta quarta jornada tingui aquest focus posat en la mirada del que va fer Fabra, fer-lo conèixer a la difusió i fer-lo conèixer també més enllà. Deixin-me recordar Jaume Fuster un moment, perquè crec que s'escau pel que tractarem. Deia sempre: he estat partidari d'un ús gramatical únic i exclusiu, el del senyor Fabra, el Celsia. Fabra ens va dotar a tots els catalanoparlants d'un mòdul lingüístic admirablement amenós. És una paraula magnífica. Havia traçat les línies mestres d'una solució universalment acatable en tota l'àrea idiomàtica. A partir d'ella, tornava a ser factible d'escriure en català des de Sueca. Tenia unes dots
diu Joan Solà, que és un altre prohom que mereix ser recordat sempre que puguem, tenia unes dots excepcionals de lingüista i una creença integral i inflexible que el català havia de ser una llengua normal de cultura, que pogués seure amb el front ben alt a les assemblees d'Europa. En això estem. Això és una falca meva. I, perdoneu, i la llengua oficial i nacional de les terres catalanes. Ell deia, molts catalans semblen ignorar encara el que és una llengua literària. Nosaltres la tinguérem a l'edat mitjana. Una llengua on transpoaven apenes les varietats dialectals llavors existents, com ara. Pareu bé esment. A mi aquest tros m'agrada molt de recordar en un moment en què hem de parlar i recordar que som una sola llengua i que és el que ell, de fet, ens va llegar. Pareu bé esment, ens diu Joan Solà. Ni Bernat Metge escrivia en el seu barceloní, ni Ausias Marc en el valencià seu, ni Ramon Llull en el seu mallorquí. El parlar peculiar de cada escriptor no feia sinó matisar lleument la llengua escrita sense rompre'n la unitat. Fabra, quan va fer la normativa, tenia la mirada i el cap, i jo crec que el cor també, posat en tots els territoris de la llengua que compartim. I ho feia perquè tenia molt clar que la llengua ens representa i que també és a través de la llengua que ens en sentim part. I per això és tan important també de fer conèixer Fabra i de fer-ho des del govern i de fer-ho amb totes les institucions. Encetem aquest últim trimestre, com deia, amb vosaltres, parlant de Fabra, i centrant aquesta reflexió en l'entorn de la llengua, en el territori i més enllà, perquè som i volem ser un territori vertebrat per la llengua catalana. Esperem i confiem que la reflexió que se'n desprengui encara ens faci més forts com a país, més forts com a territori de parla catalana i que aquests territoris que són com vasos comunicants i que fan part única tinguin una solidesa encara més forta que la que hem tingut en el passat. Perquè recordem el que va dir Fabra, si la llengua fallava, fallava tot. I per tant, això, aquesta clarividència que ell va tenir i que estic convençuda que tots creiem, necessita però del nostre esforç perquè sigui així per molts i molts anys. Bona jornada i bon trimestre, Fabra, i que continuem pensant que si la llengua fallava, fallava tot. Gràcies. Gràcies. Té ara la paraula el senyor Jaume Casals, que és rector de la Universitat Pompeu Fabra, que no només la universitat porta el nom de mestre Fabra, sinó que compartim aquesta càtedra que dirigeix la doctora Maria Teresa Cabré, que ens parlarà després. Endavant. Moltes gràcies, president. Jo vaig començar el rectorat una mica després que els membres, els meus companys de la secció de Filosofia i Ciències Socials em proposessin com a membre de l'Institut. De manera que em vaig trobar en una crisi de preferències que va durar molt poc perquè a més d'algú li vaig dir, deixeu-me dir una bestiesa, a més d'algú li vaig dir que em estava molt més content de ser membre de l'Institut d'Estudis Catalans que no pas ser rector de la Universitat Pompeu Fabra. Perdoneu els que sou companys de la universitat, ja sabeu que estic molt orgullós de ser rector de la universitat i de representar-vos quan puc i provo de fer-ho de la millor manera possible. Senyores directores generals Esther Franquesa i Maria Borda, que sou, des del meu sentiment, igualment directores generals meves, tal com deia ara d'una altra manera l'Esther, i Teresa, de nou, moltes gràcies per ocupar-te d'alguna cosa que per a la universitat és essencial, i després miraré de fer alguna proposta que faci notar que el meu interès, i crec que l'interès de les persones que estan molt seriosament compromeses amb el govern de la universitat i amb el progrés de la universitat, em sembla que comparteixen.
professor Josep Maria Casassús, que és un company de la universitat. A més, és el síndic de greuges de la universitat en aquest moment i necessito la seva condescendència, la seva benevolència en el moment de prendre la paraula en públic i companys de la universitat que en tinc i de persones molt estimades aquí presents i només corre els ulls per l'auditori, veig unes quantes persones molt, molt estimades i companys de l'Institut i en general antics companys de l'Autònoma també. Aquí us identifico. Gràcies per venir a aquest acte. Jo us volia dir que és un bon moment cada any. Aquesta és la quarta vegada que ens trobem en un acte com aquest. Jo ho he vist com un bon moment. Alhora ho he vist com un moment insuficient des del punt de vista de la dedicació que hi tenim. No? I no voldria fer veure que això és la meravella de la Universitat Pompeu Fabra quan una part molt important de les coses que fem a la universitat són bastant disjuntes i es separen bastant dels ideals que es desprenen d'aquesta càtedra que compartim amb l'Institut i que és motiu d'orgull i que segurament no hi fem l'honor que caldria, però és un bon moment, una ocasió especial. Abans de dir res, en els últims temps m'ha atrapat la mania de dir que aquests bons moments, perquè aquest és un bon moment sens dubte, no es poden acabar de celebrar perquè tenim persones a la presó i a l'exili i no tinc més remei que dir-ho. I després rebo infinits missatges de companys que em diuen, alguns em diuen que no sóc, ara ho posaré entre cometes perquè aquest és un concepte encunyat recentment bastant interessant, que és el concepte de neutralitat, i que no sóc neutral, però alguns potser m'ho diuen per una altra cosa que s'hauria d'atendre, que és que quan estem contents no tenim per què posar aigua al vi constantment, i cada vegada que tenim una festa en l'entorn de la universitat hem de dir que això no pot ser totalment plaent, perquè resulta que vivim en una situació difícil de creure, una mica de malson, una mica relacionada precisament amb les nits i els somnis i els monstres, no? I de moment ho dic encara, no sé si l'encerto o no, però de moment ho dic. No puc suportar que hi hagi aquestes persones a la presó i a l'exili i no tinc més remei que dir-ho, i si algú li molesta, doncs jo acceptaré el que em digui com a resposta. Però de moment ho vaig dient. I ara el que em semblava que podia proposar, aprofitant que, tot i que Teresa no vaig poder venir a Ginebra, ho vaig seguir, no en streaming, però ho vaig seguir en directe perquè vaig rebre alguns missatges, la Teresa mateixa va tenir l'amabilitat d'enviar-me algun WhatsApp i vaig rebre alguna fotografia i alguns companys que van assistir-hi també em van dir alguna cosa, alguns dels aquí presents. Aprofitant que tenim un moment dolç de la nostra universitat, des del punt de vista del reconeixement internacional, també, no només per aquest doctorat honoris causa a la Universitat de Ginebra de la Teresa, és una mena d'element cabalístic, no? Curiós que la nostra classificació en l'últim rànquing, que des del meu punt de vista és el més fi del món, 135, sí, exactament el mateix que la Universitat de Ginebra, en el mateix moment, gairebé en els mateixos dies en què hi va haver aquest acte d'atorgament del doctorat honoris causa a la professora Cabré. Tinc la impressió que potser podríem fer un esforç més gran per augmentar la internacionalització d'aquesta càtedra. Vull dir que
Vull dir que aportant aquí la meva mala consciència per no haver dedicat tants esforços com probablement mereixeria aquest cas, seria l'ocasió per aquest, entre el quart any i el cinquè, mirar de treure un partit internacional més fort, aprofitant que la situació política internacional també ens és favorable des del punt de vista de la receptivitat, intentar fer notar que la càtedra de Pompeu Fabra és alguna cosa que té vocació mundial, internacional, no? I que és possible reconèixer-ho. De manera que, sense haver-ho parlat amb la Teresa i d'una manera totalment atrevida en aquest moment, diria que dediquem el nostre, entre el quart i el cinquè any, a intentar fer una difusió més forta, més clara, més neta de la nostra vocació internacional, de la vocació internacional catalana, per descomptat, i de concretament les funcions d'aquesta càtedra que compartim amb l'Institut. Això és el que volia dir avui, i gràcies per tornar a organitzar. Teresa, gràcies a tots per la vostra presència. Que siguin jornades favorables, com ho són sempre, que demà, que el dia de demà sigui molt interessant, com sembla evident que serà, i bona tarda a tothom. Gràcies, que aquests desitjos siguin realitat i ens tindràs al costat per allò que calgui. Endavant, Maria Teresa Cabré, que, com he dit abans, és la directora de la càtedra, és presidenta de l'Associació Filològica de l'Institut i que ens explicarà alguna cosa sobre Casassús. Sí. Endavant. Sí, però bé, jo volia començar dient que és la quarta, però ja, com que tots hem dit que era la quarta, doncs és la quarta jornada. I jo sempre dic que la continuïtat d'una cosa és molt valuosa, és a dir, perquè costa molt poc organitzar la primera vegada una cosa. Però després anar-la repetint i anar-la repetint en els períodes que correspon i a més anar traient sempre la publicació de l'any anterior, etc, etc, és un element que jo penso que és positiu i que s'ha d'agrair a l'esforç de les persones que es dediquen a la càtedra, que m'ajuden totalment, com l'Albert Servitje, que aquí és present, i la Laia Vidal, que sense ell, de veritat que no seria possible el rector tirar endavant la càtedra, perquè com molt bé ha dit el rector i ha confessat públicament, ens tenen una miqueta desatesos. Aleshores, ara jo aprofito i agafo el guant i aleshores doncs podem pensar en una difusió molt més forta, amb una projecció molt més forta a l'exterior. Sempre és extraordinari poder eixamplar l'abast de la llengua i de les nostres figures, de les nostres figures capdals, el més amplament possible, i pensarem, i gràcies per aquesta oferta, realment hi pensarem també des de l'Institut, perquè anem plegats en aquesta tasca. Com ha dit abans l'Esther, la directora general, perdoneu, això és una mica informal a vegades, però com ha dit abans la directora general, s'han tocat tantes facetes de Fabra, però és que abans que no comencés l'any jo pensava, i què més direm de Fabra? Perquè semblava que estava tot dit. I no només han sortit fotografies i aspectes nous de Fabra, és que han sortit moltes coses i línies a seguir que suposen ja fils de recerca de cara al futur que hem d'aprofitar. A mi em sembla que aquest tema que vam triar per la càtedra ara ja fa mig any no s'ha repetit molt en les conferències que he vist. I en canvi sí que és una repetició en relació amb el que vam fer a l'Institut d'Estudis Catalans uns anys abans del 150è aniversari de Fabra, en què ja vam tocar el tema de la difusió de Fabra, sobretot en la resta de països catalans, en el resta de territoris de parla catalana. Primer vam pensar, serà una mica de repetició, però han passat molts anys, per tant podem fer-ho des de la càtedra. I crec que ha estat molt encertat. Ha estat molt encertat precisament en un any en què, a part de les conferències, s'han obert tants i tants i tantes activitats que avui les comptava
i des de la Direcció General les tenen comptades i jo al final m'he perdut. De tantes intervencions que s'han fet que semblava possible que poguéssim fer un any tan farcit, tan farcit d'actes en honor a Fabra, en honor a Fabra, i n'hem d'estar molt contents perquè realment, com he dit altres vegades en conferències de Fabra, Fabra és un personatge singular, diguem singular. I aquesta singularitat de Fabra, que és el que va fer que Josep Pla en els Homenots digués que va ser l'única persona que proposant-se tirar endavant una empresa d'abast nacional i va reeixir, l'única persona que hi ha reeixit, doncs ho ha pogut fer gràcies al fet que tenia les idees molt clares on volia arribar, una tossudesa impressionant, una capacitat de treball enorme, va treballar fins al dia que va morir, pràcticament, i a més perquè era un home que sabia, ara dirien en pla modern, vendre molt bé el producte. Doncs així, sabia difondre molt bé allò que ell havia elaborat. I és aquesta difusió, aquesta capacitat pedagògica per explicar les coses, és aquesta capacitat o aquesta habilitat de servir-se dels mitjans de comunicació per difondre el seu pensament i dialogar amb el públic, dialogar amb les persones sobre fenòmens de la pròpia llengua, com va ser, per exemple, el cas de les converses filològiques amb la publicitat, en les dues tongades de publicacions que va fer, que li van servir precisament per estendre, per estendre aquesta obra que estava fent i que ell sabia que havia d'arribar a l'establiment d'un model lingüístic acceptat, nacional, simple, actualitzat, que servís per tota la llengua catalana. Jo vull llegir a l'Ara els fragments que cada dia ens regala Josep Maria Casasús, que és un regal que ens fas cada dia, perquè a més els fragments que posa en aquest diari sempre tenen a veure amb alguna cosa que passa i avui precisament doncs, era a propòsit de la celebració d'aquesta jornada de la càtedra. I és un text que a mi m'ha sorprès perquè és de l'any 48 de Cirici, d'Alexandre Cirici, i precisament el que posa en èmfasi, el que posa damunt de la taula, o un dels aspectes que posa damunt de la taula, és que va reeixir sobre la base de la unitat de la llengua. I diu així, només llegiré algun fragment, diu, quan Pompeu Fabra es posa a la feina, no feia gaire temps que Gràcia, sobretot a Verdaguer, el país havia sortit d'aquell estat de no vigilància en què es produeixen els canvis semàntics, les gramaticalitzacions, contaminacions i adopcions de mots forasters que condueixen a l'empobriment i a la pèrdua de sensibilitat i exactitud d'una llengua. Ell saber en uns països de literatura moderna no extensa, com eren encara els de la tríada catalano-valenciana-mallorquina, complementar l'obra portada a cap pels poetes en el sentit de posar en relleu les possibilitats oblidades o velades de l'idioma. Observeu-vos com ho diu, les possibilitats oblidades o velades de l'idioma. El lloc de Fabra escau a l'indret dels que infanten estructures verbals compenetrades amb el clima col·lectiu. Segona expressió clau, compenetrades associades amb el clima col·lectiu. Diu, la llengua que ell trobà era una llengua analítica, formada per la juxtaposició de materials procedents dels dialectes, de les lletres arcaiques, de la reconstitució de formes i d'una observació que en el cas de Verdaguer arriba a proporcions ingents. Perquè aquesta empresa duta a cap d'una manera sintètica, per intuïció de l'analític a la sintètic, per intuïció, per gust, per la guia directa de la bellesa, no arraconà el tresor aportat pels analítics, sinó que el fongué i revestí en una unitat. Observeu en aquest text de Cirici com hi van apareixent totes les paraules clau que d'alguna manera caracteritzen o descriuen l'obra que emprengué Fabra. Va assolir la unitat a partir d'una estructuració de les peces. Em recorda aquella capacitat enginyeril de Fabra
que vam tractar la primera jornada, que vam dir, Fabra tenia el cap, la ment d'un enginyer. Era un home pràctic, era un home competent, que tenia una metodologia rigorosa, com tenen tots els enginyers, per arribar a assolir objectius que són d'ordre material i se'n sortir, com molt bé diu Pla. Doncs bé, en aquest cas, tenim precisament l'autor, la persona que ha triat aquest fragment tan pertinent, Josep Maria, perquè el d'avui és que era pertinent totalment, d'aquells que poses en els treballs dels alumnes a la classe, A la classe tenim a Josep Maria Casasús, que ens parlarà d'aquest paper divulgador de Fabra. No cal presentar, com es diu sempre, Josep Maria Casasús, perquè catedràtic ha estat de tot, ha estat degà, catedràtic emèrit, director de màsters, ara síndic de greuges de la Universitat Pompeu Fabra, és a dir, membre de l'Institut d'Estudis Catalans de fa moltíssims anys, un bon col·lega a la universitat, un bon amic i una persona que sempre que li hem demanat una ajuda, sempre que li hem demanat de cooperar en qualsevol empresa que vagi lligada a la llengua catalana, tant a la universitat com a l'Institut d'Estudis Catalans, sempre ha estat disposat i avui també ha acceptat de fer aquesta conferència, sense oblidar que quan tinguem el pròxim Congrés Fabra de l'Institut també tornarà a intervenir amb una faceta semblant però diferent de la que tocarà avui. Josep Maria Casasús, que ha rebut molts premis, entre ells la Creu de Sant Jordi, té ara la paraula per parlar-nos en aquesta conferència inaugural de Pompeu Fabra, periodista, educador en la llengua i en la civilitat. Tens la paraula, Josep Maria. Doncs amics, amigues, bon vespre, bona vesprada. Haig de fer les salutacions. Les faig molt de goig al president de l'Institut, el meu rector, perquè el síndic de Greuges també té un rector, que és el meu rector. Les dues directores generals dels dos governs, del govern català i del govern de les Illes Balears. I no cal dir, doncs, la doctora Teresa Cabré, amb la qual una persona que aprecio i admiro molt. Ja heu vist que aquí passa una cosa i és que allà és possible que ara la meva conferència sigui frustrant per vosaltres, però prego doncs, que siguin indulgents amb la meva intervenció, sobretot després d'aquestes presentacions que m'ha fet, la presentació que m'ha fet la Teresa. Em sento molt honorat, és un honor, però també una responsabilitat avui intervenir en aquest acte. Bé, faig el que se'n diu un sumari executiu, en diuen, un petit resum abans del que parlaré i les dues parts en què dividiré aquesta intervenció. Està focalitzada aquesta conferència en la personalitat i l'obra periodística, en tot cas de Pompeu Fabra, com a educador del públic, com a educador en l'ús del català modern, però alhora també en valors i formes de les societats més cultes i avançades. Sí que de cerca de l'any 19 fins al 28 va emprar l'article diari en la difusió didàctica de les seves normes ortogràfiques, les promulgades l'any 13 per l'Institut d'Estudis Catalans, i també de la seva gramàtica catalana de l'any 18, justament doncs ara és un aniversari, no? Fa 100 anys. En certa manera ho hem commemorat en aquesta casa. Bé, Fabra educava en la llengua i també en la civilitat, així es diu el títol. Ho feia en els continguts dels articles, però també en el tracte social. Gent diversa, ben diversa en alguns aspectes, com Josep Pla, abans esmentat per la Teresa Cabré, o Josep Vicenç Foix, que eren periodistes coetanis rellevants, admiraven en Fabra el capteniment, diguem-ne, juvenívol i alhora
liberal, tolerant, però també rigorós, sever, sobri, asserenat i auster. Molts contemporanis aprengueren d'ell l'art de la conversa instructiva i de l'enriquiment moral. Per què? Perquè practicava també un fair play permanent i natural. Quan em refereixo doncs, a Pompeu Fabra com a periodista educador, ho faig en el sentit integral i universal de la locució, com a articulista diari, per tant, com a periodista, donava, perquè periodista diari, a més, donava lliçons d'educació lingüística i d'educació cívica. Articularé doncs, aquesta conferència en tres parts. Una primera, doncs, una remarcar d'entrada algunes qüestions, alguns trets de la figura periodística de Fabra, de la periodística, després de l'educador en la llengua i després l'educador en la civilitat. D'entrada, permeteu-me que faci una afirmació gairebé òbvia i ben segurament compartida per tots vosaltres. Ningú no ha confiat tant en el periodisme per a la divulgació didàctica de les normes del nostre idioma com Pompeu Fabra, nascut ara fa 150 anys i mor a l'exili justament també fa 70 anys. L'article que publico avui, precisament, és pocs mesos abans que ell morís a l'exili a la vila de Prada, a la comarca del Conflent, que jo no sé si hem de dir Catalunya Nord o Catalunya del Nord. Com... De les dues maneres, i cadascú el tria. Bé, ell ha estat, com sabeu, l'artífex de la llengua catalana moderna. El periodista Josep Pla, que era contemporani seu, com s'ha dit, el va definir amb aquestes paraules. Va dir, és el català més important del nostre temps. Tal com he anticipat abans, va estar gairebé 9 anys, els compresos entre el 19 i el 28, emprant l'article diari com a eina de difusió didàctica de les normes i de la gramàtica. Era, de fet, un encàrrec que havia rebut de la nostra mateixa Acadèmia Nacional, del mateix institut, corporació que adoptà com a oficial, com sabeu, la doctrina gramatical fabriana. En la tasca de difusió general de les noves regles de l'idioma, que van ser sancionades aquí per la més alta autoritat acadèmica, la nostra, Fabra va servir-se sobretot dels articles de divulgació de, que ha esmentat abans la doctora Cabré, de les converses filològiques. En va escriure unes 900 en total, 900 articles diaris. Cal remarcar tanmateix que també va recórrer a altres recursos, no? Eficients de el que se'n diu ara transferència del coneixement, com són les conferències, els discursos, les lliçons, i a més, per què no dir-ho també, la relació amical amb escriptors i periodistes, els més influents, els més renovadors i els més responsables de la seva època, sobretot en els anys d'entreguerres. El proper mes de novembre farà justament 99 anys que Pompeu Fabra va publicar el primer article de la sèrie periodística que va intitular així, Converses filològiques. Ho va fer en el diari de Barcelona, que era La Publicitat, en castellà, que es va convertir l'1 d'octubre del 22 en un periòdic escrit totalment en català. Aquest diari fou l'instrument mitjançant el qual va desplegar la seva obra educativa més eficaç com a propagador del català elevat a la llengua moderna. La primera peça d'aquesta col·lecció de textos breus, fabrians, eren unes columnes molt breus, va eixir el dia 18 de novembre del 19 i ho va signar només P. Fabra. El títol que duia era Per la puresa de la llengua i el subtítol era molt significatiu, Els castellanismes. El primer article va dedicar a aquesta qüestió. La rúbrica o epígraf, o títol genèric, com vulguem dir-li, de converses filològiques, amb el qual es faria famós aquest cicle de treballs per a la premsa, no aparegué aquesta rúbrica fins més tard, fins al 20 de novembre. Malgrat això, queda molt clar, tal com va establir el catedràtic Joaquim Rafel i Fontanals, que els escrits fabrians del 18 i 19 de novembre del 19, publicats a La Publicitat, són les primeres peces de les converses filològiques, encara que ell no el titulava així. Bé, la primera etapa d'aquest cicle fabrià, desplegat a La Publicitat, abastà un any i tres mesos. Durant aquest període, Pompeu Fabra va publicar 240 articles en aquell diari, aleshores escrit íntegrament en català, llevat del seu article en llengua catalana.
Era ben significatiu que els articles de Fabra fossin els únics que solien que sortissin escrits en llengua catalana en aquell diari. I també ho és que el nostre gramàtic encetés aquesta col·laboració quan encara no s'albirava cap besllum de catalanització del diari. Potser per aquesta raó va estar en temps sense publicar-ho. Deixeu-me fer, si em permeteu, una disquisició, un parèntesi, un incís detallat, sobre alguns trets d'aquell diari on va començar a escriure articles Pompeu Fabra, perquè es fa una idea en quin ambient escrivia, en quina redacció. Pensem que era un diari que, tot i presentar-se com a diari informatiu, era un diari declaradament polític. El seu primer director era Eusebi Pascual i Casas, que era un home fidel a la política republicana anomenada aleshores possibilista, que encapçalava Emilio Castelar. D'aquella primera etapa del diari, dirigit poc després ja per Eusebi Coromines, en tenim moltes referències gràcies a uns records que va deixar escrits un periodista d'aquella època, que era en Rafael Moragues. Ell explica anècdotes representatives del periodisme, diguem-ne, turonat i paradoxal que es feia en aquell diari durant aquells anys, diguem-ne, pre-Fabra i els inicis de Fabra. Posaré uns exemples. El primer dia que el diari va publicar dues esqueles mortuòries, que com vostès ja saben o s'imaginen, és un dels grans negocis dels diaris d'aquella època, encara ho són ara a La Vanguardia, d'alguna manera. El primer dia que van lograr publicar dues esqueles mortuòries, la qual cosa doncs, els administradors de premsa els interessa molt, va sortir al costat d'aquella peça un article editorial que res no tenia a veure amb aquella vinentesa, però que duia un títol següent, «Estamos de enhorabuena». Bé, era desconcertant, però bé, la frase era perquè segurament aquell partit polític havia guanyat algunes eleccions, estaven satisfets per la política. També hi ha un altre curiós, o si explico això per amenitzar una mica, perquè després entraré en altres matèries més pròpies del que és la pròpia conferència. Hi ha un altre article editorial que van titular aquests senyors «Serenos y vigilantes». Els més joves no ho saben, però els altres molts sabem ja que els serenos i vigilants eren dos cossos municipals que fins als anys 60 o 50 i 60 del segle XX vetllaven les nits dels barcelonins. Uns obrint les portes perquè portaven moltes claus, els noctàmbuls que arribaven tard, i alhora anunciaven a crits l'hora i el temps que feia, si plovia o no plovia o plouria, eren els meteoròlegs del temps. Els altres, els vigilants, estaven atents als delinqüents, naturalment. Bé, els serenos i vigilants doncs, eren personatges inevitables en l'escenari noctàmbul de la ciutat. Formaven part del paisatge barceloní, si més no. Però en el text d'aquella memorable peça periodística, titulada «Un editorial serenos y vigilantes», res no es deia dels dos històrics cossos d'agents de l'ordre nocturn ciutadà. Ben al contrari, volia ser un escrit solemne sobre l'estat d'esperit que el diari propugnava mantenir davant de les eventualitats de la convulsa política del país en aquell moment. Per tant, molta gent va interpretar que Serenos i Vigilantes parlaria de les dificultats que hi havia que el cos es mantingués amb els sous migrats que els hi donaven. I no era aquest el cas. En aquesta mateixa línia d'ironia, diguem-ne, involuntària, o d'humorisme, involuntari, també ha passat als anals del periodisme el resum d'un míting republicà signat per un periodista que es deia Pere Miquel, en aquest diari La Publicitat, que acabava textualment amb aquestes paraules. «Resumió los discursos elocuentemente nuestro querido director, el digno diputado a Cortes, don Eusebio Corominas, cuyo discurso no publicamos por no molestar a nuestros lectores». Bueno, això és una... Això es podia dir uns conferenciants com jo, dir, escolti, per no molestar el públic potser que ho deixa de fer. Bé, a banda d'aquestes joies tan pintoresques, el diari La Publicitat, d'aquella primera època, també va passar dignament a la història, d'una forma molt digna, per haver acollit la llarga campanya d'articles que va manar Jacint Verdaguer sota el lema «Defensa pròpia», «En defensa pròpia». Val a dir que Verdaguer va trobar acollida allí, en un moment, avui no parlant de Verdaguer, per tant, ho sento molt, però no podrem parlar gaire d'aquest cas, però sí que val a dir que Jacint Verdaguer va fer en llargs una sèrie, també un cicle, que es diu «En defensa pròpia»,
i que l'hem de situar amb aquesta perspectiva que abans dèiem d'universalitzar la nostra cultura. En aquell moment havia acabat el cicle d'Emile Zola en defensa d'en Dreyfus. O sigui, dos dies abans, dos dies després, vaja, que acabés en Verdaguer, començava el Jaquís de Dreyfus. I també, val a dir que anys més tard, eren anys en què el periodisme, diem, de combat, de defensa, es deia així, es feien grans monuments, el Jaquís mateix, o la sèrie en defensa pròpia, en Verdaguer, però també el Joan Maragall a la defensa de Ferrer i Guàrdia, la ciutat del perdó. És un moment doncs, importantíssim en la història del periodisme de defensa i de combat. Bé, tanco aquest parèntesi discursiu, que he fet aquestes concessions a l'humanitat, em perdonaran, però bé, quan en Fabra comença a col·laborar a la publicitat, el diari ha canviat notòriament. L'any 15 havia esdevingut propietari del periòdic el nabilier Antoni Tallà, aconsellat i assessorat per l'advocat Amadeu Hurtado, un advocat molt influent, sobretot en els anys de la República. Era un home que manava molt a l'ombra. Bé, un periodista de gran talent, com era Romà Jori, se'n va fer càrrec aleshores de la direcció i va aplegar un bon nombre de periodistes i escriptors joves i catalanistes. Molts d'ells exiliarien després en la professió anys més tard, com Eugeni Xammà, Antoni Rovira i Virgili, Carles Soldevila, Manel Brunet, Andreu Nin, Àngel Ferran. Aquella, la publicitat renovada, esdevingué, per altra banda, l'òrgan dels aliadòfils barcelonins durant la Primera Guerra Mundial. Bé, aleshores l'anomenaven la Gran Guerra, no sabien que n'hi haurien més. Això ha passat també. Sí, de vegades s'explica que l'any 1618 un guerrer que sortia a les guerres del 1618 no podia dir que anava a la Guerra dels 30 anys. No se sabia. Doncs igual, en aquella època deien la Gran Guerra del que nosaltres deien la Primera Guerra Mundial. Ho dic això perquè de vegades aquí no és el cas, no? Perquè hi ha alumnes meus que porten una confusió amb això. Bé, l'acceptació de Pompeu Fabra a col·laborar en aquell periòdic feia palesa, si més no, una qüestió d'en Pompeu Fabra. La seva voluntat d'exercir la catalanitat lingüística en un mitjà català escrit en llengua castellana i amb aquests antecedents tan tronats que hem escoltat. Però també revelava una concepció pràctica i realista de la tasca de propagació i divulgació de la llengua catalana. Concepció que amb ell el manava a utilitzar una plataforma eficaç i amb una capacitat de difusió que no tenien els altres diaris dissortadament en llengua catalana, com en el cas de La Veu de Catalunya, el primer d'ells. La sèrie tenia més influència els de llengua castellana i, per tant, amb això ell va ser molt pragmàtic. Bé, la sèrie Converses Filològiques, ja he dit abans que va quedar estroncada l'any 21 i no es va reprendre fins al 22 d'octubre del 22, 20 dies després d'haver-se catalanitzat totalment el diari. Cal advertir que l'agost del 22, i a l'agost, doncs uns mesos abans, la publicitat havia estat adquirida pel grup de gent del partit propers al partit Acció Catalana. El dia 10 d'aquell mes, a més, ja el mes d'agost, el diari va publicar el primer article en català. No era en Pompeu Fabra, llavors no hi col·laborava, sinó que era un d'en Carles Soldevila, que feia hojas de dietario i que per aquell dia va posar fulla de dietari. Després va canviar, va posar full de dietari. El primer dia va posar fulla de dietari. Bé, 5 dies més tard sortia el primer article editorial escrit en llengua catalana, també a la publicitat ja, amb el capçalera catalanitzada. El director de la nova etapa del diari era en Lluís Nicolau d'Olver, després que va tenir un paper molt destacat, era d'Acció Catalana, i va tenir, saben que durant la guerra va ser director del Banc d'Espanya. I el seu redactor en cap, que era en Carles Capdevila, que no té res a veure amb el cap de Vila que va dirigir el diari ara i que em va convidar a mi ja fa 6 anys a iniciar aquesta sèrie que molt generosament ha elogiat la Teresa Cabré. Es deia Carles Capdevila també. En Carles Capdevila, director de l'Ara, mort fa 3 anys, de casa m'ho preguntava molt i no hi ha cap relació amb ell. Dic, no sé, buscaré l'arbre genealògic, però em sembla, si tu no ho saps, no, es diuen igual. Bé, la nova etapa de Converses Filològiques va tenir dues fases en la regularitat de publicació. Ja hem vist, la primeria del 23 al 24,
En aquella època la freqüència de publicació fou molt intensa i regular, i a la darreria, que era el 25 o 28, que va ser l'any que es va cloure definitivament el cicle, les inserccions foren molt més espaiades i amb unes interrupcions més llargues. Suposo que va influir el fet que hi havia també la dictadura Primo Rivera, a mesura que anava avançant, doncs feia estralls moltes vegades en la capacitat de treball de molts catalans que intentaven dirigir els seus esforços cap a altres qüestions, i en aquest cas en Pompeu Fabra tinc constància que devia passar, però no és el moment de dir-ho. Bé, passem al periodista educador en la llengua. Bé, per què diem periodista educador en la llengua? Perquè en aquesta secció diària, i era secció diària perquè ell el primer dia ja n'era conscient que seria diària, perquè la primera nota ho diu aquestes notes diàries. Per tant, també és interessant veure des del punt de vista de la teoria dels gèneres periodístics que empra un gènere que es diu la nota, que és un gènere, doncs bé, que vol dir que és una peça molt breu, és breu, concís, clar, precís, entenedor, sense farfecs, redactat en un estil aparentment espontani, informal, per tant, d'enorme eficàcia persuasiva, i adobat amb discretíssims registres d'elegant efecte col·loquial i fins i tot irònic. Vull definir una mica la nota, tal gènere periodístic, tal com el practicava en Pompeu Fabra, tot i que ell no el va definir d'aquesta manera. Bé, doncs les notes diàries de Fabra eren certament unes converses. Com a resultat de què? D'una hàbil i afinada utilització, quasi imperceptible, dels ressorts retòrics argumentatius per part del seu autor. A més, amb un suport d'un plural de complicitat. Poso un exemple. Posat que no vulguem acontentar-nos amb... Es posava ell amb... O quan tractem, doncs, de donar forma catalana a un llatinisme o a l'anisme, utilitzava molt aquestes recursos típics de la retòrica, de la complicitat, diríem. Però també ho feia amb citacions sovintejades de comentaris d'altri o de cartes de consulta o de resposta que li lliuraven o li trametien els lectors. De vegades tenia diàlegs, conversa amb els lectors a través de la nota. Aquesta darrera remarca ens aporta altrament unes clarícies sobre l'abast de la recepció contemporània de les converses filològiques. Els actuals estudis de periodística valoren les dades de la correspondència espontània que promou una secció o una rúbrica de diari, també passa amb els diaris digitals ara, com símptomes o indicis fiables per a mesurar el grau de recepció del treball periodístic. Són el que s'anomenen estudis de recepció. Doncs bé, tots els testimonis del seu moment, que en aquell moment no es podien fer enquestes, sinó simplement recollint de memòries i d'articles d'altres, aquell moment reblen la impressió altament positiva respecte a l'àmplia i bona acollida general de les converses de Fabra. La secció del mestre fou una de les més llegides i de les de més èxit per la seva qualitat de la premsa de l'època. Va ser una de les més populars i famoses del seu temps. Així ho han explicat tant contemporanis seus com estudiosos d'ara. En dic uns quants i si em deixo algú, prego que em disculpeu. En Josep Pla, Josep Vicenç Foix, Domènec de Bellmunt, Rafael Tasis, Joan Torrent, Joan Fuster de València, Joan Coromines, Antoni Badia i Margarit, Teresa Cabré, Albert Gené, Joan Martí, Joaquim Rafel. Tots ells d'alguna manera s'han fet ressò de l'èxit que tenia en aquell moment el treball periodístic de Fabra. En definitiva, doncs, el que feia amb les converses era identificar aquestes lliçons com una forma implícita de mantenir un lligam directe amb els lectors, un directe i amical. I certament, doncs, va reeixir, no?, amb aquest projecte, diguem, perlocutiu. Assolia el seu objectiu de pedagogia social mitjançant la combinació reeixida de solucions pragmàtiques recolzades en un domini natural de les receptes argumentatives més modernes i sancionades positivament per uns resultats persuasius evidents, com hem vist.
Val a dir que el setmanari En Patufet, que era el periòdic de més difusió a Catalunya fins al desembre del el Nadal del 38, que encara el dia de Nadal de l'any 38 encara va sortir, com sap, un setmanari dirigit particularment a la caralla, però també molt llegit pels pares i sobretot pels avis, havia adoptat des d'un primer moment les normes de l'Institut d'Estudis Catalans. Això va ajudar molt. Era, doncs, El Patufet, una formidable eina d'educació lingüística, un complement, en definitiva, al periodisme didàctic de Pompeu Fabra. Trobava en El Patufet el que en Pompeu Fabra descrivia de forma ja més professional en les seves converses. De la mateixa manera, hi ha una altra escala de valors, la plataforma periodística de l'Avenç havia estat el mitjà providencial que l'any 12 li va permetre educar els intel·lectuals en la seva proposta regeneradora de la llengua. Perdonin, estic encostipat, però per ara, oi que no s'ha notat gaire? Doncs, vol dir que m'he curat, m'he guarit bé. A veure, la fórmula, ja els ho donaré la recepta després, si vol. La fórmula de la conversa, que és una fórmula emprada amb una finalitat pedagògica, relliga també amb unes acreditades tradicions literària i periodística tant a Catalunya com a cultures foranes més properes. Les converses de Fabra, justament, s'acostaven més als registres del diàleg indirecte, tanmateix més natural, propis d'una admirable escola universal de l'articulisme, concretament el to confidencial del periodisme de Joseph Addison, o d'estil a l'estat Anglaterra, a la cultura anglosaxona, i també a la cultura castellana, el que era les converses, l'estil conversacional, deia ell, de César González Ruano. Però més que amb aquests autors, el que jo crec que feia Fabra també, després ho veurem també les seves fonts pels seus articles, era que també ell manllevava algunes solucions de la tradició platònica o erasmiana que a Catalunya passava per pel mateix Bernat Metge, per Lluís Vives, i a més hi ha el Renaixença amb Josep Coll i Vehí. Fabra escrivia sovint els seus curtíssims articles per a la publicitat en una de les taules de la Biblioteca de l'Ateneu Barcelonès. Això cal saber-ho. Per tant, sobretot al començament, així no es contaminava de l'ambient que hi havia, la publicitat. No? Es diu així en castellà, o publicitat, és publicitat. Bé, nosaltres hi hem la publicitat. No? Bé. Doncs Fabra escrivia a l'Ateneu Barcelonès. S'havia adaptat al mètode de treball dels periodistes de l'època, no solament ell, ho feien molts altres. Escriure a qualsevol hora i en qualsevol lloc. Josep Pla va descriure com molts dies, cap al tard, Fabra redactava el seu treball per al diari en una taula de l'Ateneu amb, i aquí és la frase textual del Pla, amb un torterol de fum fidel i mandrós darrere l'orella. Ja sabeu que en Pompeu Fabra fumava en pipa i també a l'Ateneu en aquella època es podia fumar a les biblioteques i es veu que el torterol se li entortilligava per darrere l'orella. És el que descriu en Pla. Val a dir que en aquella hora darrera, la de la vesperada, un cop enllestida una de les seves converses, Fabra acostumava a reunir-se amb els periodistes que feien tertúlia a l'Ateneu, bo i esperant l'hora d'entrar en el diari. Aleshores, la gran majoria d'ells, de periodistes, treballaven molt de nit. S'entrava molt de nit i se sortia de matinada. Bé, passo a l'altra part, l'última ja, per tant, de periodista educador en la civilitat, relligant això que té de l'Ateneu. I és que la conversa de Fabra amb aquests periodistes era també una lliçó constant de capteniment d'estil i de ciutadania. En calma, serenitat, autoritat, humor i agudesa, Fabra, segons diu Pla, dialogava amatent amb els seus companys, davant d'una cervesa, fumant una pipa, mentre feia temps de tornar a agafar el tramvia que el duia a Badalona, ciutat en la qual vivia aleshores el nostre mestre. Les converses de Fabra, obra eminentment periodística, eren a més una obra rellevant de periodisme modern, en el sentit que el seu autor s'havia imposat a assolir una bona acollida, una àmplia recepció popular, una alta eficàcia perlocutiva. En una entrevista del 1920, reportada anys més tard per Josep Pla, en l'Homenots, que li va de l'obra completa, Fabra va explicar que allò que pretenia amb la seva col·laboració periòdica amb la publicitat
era la d'ensenyar a escriure i parlar el català correctament, cosa, deia ell, i aquí cito textualment, cosa sensiblement distinta, deia, ensenyar a escriure i parlar amb correcció gramatical. La correcció gramatical, deia, és una qüestió de l'ordre, de l'higiene. L'altra, perdoneu, l'altra és una qüestió del pensament. Les llengües tenen un esperit, un geni que en condiciona la morfologia i la sintaxi. Si podem tornar a la construcció correcta i autèntica, apareixerà l'esperit de la llengua. I aquí acaba la citació, aquesta citació que fa en Pla d'una conversa amb en Fabra. Una bona prova d'aquests propòsits tan pragmàtics són els exemples positius els que va recórrer l'autor de les converses, en les seves converses, sobretot les més primerenques, al començament de la, del període d'aquest cicle. Vaja. Solen ser textos extrets de la prosa informativa antiga. Per tant, petits fragments de les quatre grans cròniques que avui també estan considerades com autèntics monuments, si més no per alguns de nosaltres, com a protoperiodisme en català, particularment les de Ramon Muntaner com a periodista ideològic d'opinió, però més com a informatiu la de Ramon Desclot, Bernat Desclot, Jaume I i la de Pere III. Què incluïa, què imposava i què incorporava? Paràgrafs de lletres i de cartes, vull dir, i de documentació cancelleresca del rei Martí, per exemple, de Pere III, així ho esmenta ell. I frases de les obres capdals de la literatura medieval, Bernat Metge, Ramon Llull, Tirant-lo Blanc. En aquesta feina, diguem-ne, de rasclar en el camp del català antic, Fabra comptava amb un col·laborador expertíssim, excepcional, extremadament documental, en Jaume Massó i Torrents. A ell devem, en definitiva, l'aportació erudita de la matèria primera que va facilitar la revifada de la nostra llengua sense que calgués resignar-nos a cercar manlleus forans. La tasca combinada de Fabra i Massó i Torrents fou essencial en aquest sentit per a la germinació en definitiva d'un periodisme modern català escrit en un llenguatge genuí. En els textos dels reporters, diguem-ho així, medievals, que Massó i Torrents facilitava a Fabra, trobem solucions pròpies, moltes d'elles sobretot de Bernat Desclot, clares, àgils i precises per a resoldre problemes de semantització periodística moderna, que és un dels grans problemes que tenim en la informació periodística. La semantització, convertir les coses que veiem i la realitat en una cosa nova, que és un llenguatge per explicar aquest món físic. Aquest és un dels grans reptes que mai se superen. Mai els han superat, els periodistes. Algun dia o altre potser sí que estaran preparats per fer-ho. Ara bé, també Fabra, quan tractava de blasmar els errors o d'assenyalar exemples negatius de mal llenguatge, també anava a raure a la prosa informativa moderna, la dels diaris i publicacions populars. En una conversa, vull dir, com a nota, del mes d'agost de l'any 20, posem per cas, Fabra retreu que el famós Patufet, pensem, abans hi he al·ludit, el Patufet era la televisió o WhatsApp de la mainada de l'època. El Patufet era una publicació mal escrita, tot i que respectava les normes de l'Institut d'Estudis Catalans. Mal escrita en el sentit que hem vist abans. Però en d'altres articles del mateix any, Fabra criticava també mals usos de l'idioma en publicacions de tant prestigi com la revista D'ací d'allà i La veu de Catalunya. La idea d'aquesta mena de conversa periodística fabriana, utilitzada com a instrument didàctic en matèria de llengua, val a dir, ho vull reconèixer expressament, que fou represa més tard en la pràctica divulgadora catalana en l'obra publicada per Joan Coromines l'any 71, sota el títol Lleures i converses, i sobretot en la valuosa tasca del nostre col·lega en aquest institut, Albert Gené, desplegada en el diari Avui des del primer dia, 23 d'abril del 76, sota la rúbrica El llenguatge, i que va durar molts anys i que realment era una represa del que havia representat Fabra com a mestre de periodisme educador i didàctic. Bé, val a dir que ultra aquest valor intrínseca de les converses,
presenten aquestes notes uns tres periodistes remarcables com el fet de ser un dels cicles de més llarga durada de l'articulisme català especialitzat. Diria que potser és el més dens i constant en matèria de divulgació acadèmica i científica. És cert que van escriure més Eugeni d'Ors, més anys, molts més, en aquests moments, doncs, sortosament encara ho fa l'Espinàs. És cert que també encara el Saldavia va escriure més, però no amb divulgació acadèmica i científica. Vist des d'aquesta perspectiva, el cicle Fabrià a la publicitat és també, més enllà de la seva especialitat, una mostra reeixida de periodisme científic en llengua catalana. Com ho són en altres branques del coneixement de la seva època, de l'etapa d'entreguerres, molts treballs de Joaquim Xirau, de Joan Creixells, de Ramon Torró i sobretot de Pau Vila, el més comparable a Fabra pel seu domini de les tècniques de divulgació popular, sobretot en moments infaustos com els de la guerra, del 36 al 39, quan faltava llet, Pau Vila explicava que la llet no era necessària i ho sabia explicar de tal manera que la gent no es barallés a les cues per agafar una mica de llet que es queixejava tant. Per tant, Pau Vila també va fer un gran esforç en aquest sentit de fer un periodisme científic, però amb una de servei social. Cal remarcar que Pompeu Fabra va iniciar aquesta obra de divulgació periodística quan la intensa polèmica filològica sobre la renovació de la llengua catalana per ell propugnada ja s'havia esvaït gairebé del tot. Jo haig de dir que entenc jo que va esperar que passés la tempesta de les discussions més o menys acadèmiques entre els seus partidaris i els seus detractors abans de desplegar les veles noves d'aquest modest vaixell dels seus articles que servirien per assenyalar un nou rumb a l'expansió de la cultura catalana. Aquella contenció en el debat, aquell saber esperar amb serenitat i amb perseverança, aquesta forma radicalment civilitzada, era una manifestació més del seu tarannà exemplar, del seu mèrit com a educador integral. Quan em refereixo a Pompeu Fabra com a periodista educador, ho faig en el sentit integral de la locució. Fabra educava per a la llengua, però també educava per a la civilitat. Ja ho he anticipat abans que ho deien gent com Pla o Josep Vicenç Foix. Molts dels periodistes contertulians seus a l'Ateneu aprengueren d'ell l'art de la conversa instructiva i de l'enriquiment col·loquial. Segons Pla, Fabra practicava el fair play d'una manera permanent. Potser per aquesta raó, Foix el va descriure a les pistes del Pompeia, sabeu que Pompeu Fabra jugava a tennis, com un personatge que tenia, frase textual de Foix, tot l'aire noble, estirat i eixut d'un campió britànic de tennis. L'esport era per a Fabra una escola de civilitat, també. Per aquesta raó, fou un promotor actiu de Palestra. I aquí és on... Sí, és que us vull ensenyar. Sí, m'hem posat això. Bé, aquesta ho havíem... Haguéssim pogut posar amb ell, però comptes amb mi, perquè doncs, és... no m'hi he adonat, ho sento molt. Palestra, aquí hi poso unes imatges, això és un cartell de Palestra. Aquest és ell amb un campament de Palestra, amb en Josep Maria Batista i Roca, i aquí amb una, el mateix campament amb una estelada. I estem parlant, doncs, això és dels anys 27 o 28. Bé, Palestra, per aquelles persones joves que potser no en tenen esment, era un moviment que educava el jovent en una ètica patriòtica de l'esforç intel·lectual, sobretot en força intel·lectual, també de la disciplina solidària, no simplement l'autoritària, sinó la solidària, i l'exercici físic. I tenia un concepte, i els educant, un concepte ampli de la cultura que bastava l'interès pel patrimoni natural i pel patrimoni creatiu humà. Per tant, certament, estaven molt vinculats també als moviments escoltes, però en aquest cas Palestra, el seu compromís patriòtic era molt més ferm. Fabra, però, també practicava el tennis, com he dit abans. Abans he dit tennis, encara es pot dir de les dues maneres, no? Segons el nostre diccionari. Però com que ells en diuen tennis, jo he dit tennis. El tennis i també la natació.
Aquí el tenim, això he tret de la revista Imatges, que era una revista de l'any, va ser l'any 30-31, està a la platja amb en Nicolau Dolbert. Abans ja l'he esmentat, que era el director de la publicitat en aquell moment. En aquell moment ja no ho era, Nicolau Dolbert, després va ser... Sí, aquest és el Fabra i aquest és el Nicolau Dolbert. Val a dir també que la... hi ha una altra foto de natació que aquests dies s'ha fet això que se'n diu viral, està circulant per tot arreu. Quasi bé, igual que, Teresa, igual que el teu honoris causa, que s'ha fet viral, circula per tot arreu, la foto que ara veurem, si no, no, escolta'm, és un èxit total. Aquí també aquesta foto, ara no sé si l'heu vist, perquè aquests dies ha circulat per molts llocs. Llàstima que la reproducció que he fet jo, jo no sé, he de fer reproduccions d'aquestes. És curiós perquè fins i tot nedant tenia aquest estil britànic, nedant tenia aquest estil elegant, britànic, afinat, totalment... bé, doncs... val a dir que... El, sí, tornem a posar amb ell. Doncs en Fabra practicava el tennis, la natació, com hem vist. De tennis no n'hi troba cap, és estrany. Ah, en tenen? Doncs ja me les... ja me les enviareu. No, val a dir que la seva filla, Carola, va morir l'any 98, l'any 28 va ser campiona de Catalunya de tennis. Jugaven tots dos, però ella sempre guanyava, va dir ell. I per tant va deixar un dia de fer-ho perquè ja va veure que la seva filla doncs, seria, això seria campiona i ell no. Val a dir que quan triava temes... perdoneu. Ara sí que la gola s'ho comença. Ahir estava molt malament i pensava, dic, no podré anar-hi perquè escamparé els virus per aquí, però no ha sigut això. Val a dir que en Fabra, quan triava temes de l'èxit per desplegar les converses per la secció diària, anava a raure sovint a temes de pràctica de tennis, de futbol també, havia publicat molt sobre futbol, i encara, doncs, Joaquim Maria Puyal, encara que és col·lega nostre, que és membre de l'Institut, ha utilitzat molt dels l'èxit que en aquell moment, que després molt d'ells ha decaigut, i també de l'automobilisme, molta qüestió de l'automobilisme com a esport. Bé, val a dir també que junt amb en Carles Soldevila, l'autor del llibre L'home ben educat, i de les columnes també diàries Els fulls de dietari que abans he esmentat a la publicitat, el mestre Fabra era una personalitat genuïna, entenc jo, és una opinió meva, de la segona generació del noucentisme. Jo entenc que era un arquetip de l'noucentisme avançat i cosmopolita, aquesta obsessió per l'ordre, per tant, per la gramàtica, pel diccionari, per la normativa i per la normalització. És molt noucentista, això. En Carles Soldevila també aplicava l'etiqueta. Quan escriu aquest llibre L'home ben educat, és que ell creu que la Catalunya independent ha de tenir unes formes de vestir i de comportar-se tothom com els països civilitzats. I per tant, ell va fer l'home ben educat. Guardo els polítics quina roba tenien que tenir per viatjar pel món i per anar a veure gent. Bé, per tant, aquesta obsessió és molt noucentista. Els noucentistes volien crear un estat com els millors del món. D'acord? Els intel·lectuals, em refereixo. I també val a dir... mateix, un altre gran noucentista, Nicolau Rubió i Tudurí, l'arquitecte i jardiner i gran caçador de feres a l'Àfrica tropical, eren esperits refinats, que volien, a través d'aquests moviments i aquest tarannà noucentista, volien elevar les classes benestants catalanes, primer el coneixement del català i després formes que ens fessin equiparables a altres països avançats. Bé, Fabra i Soldevila eren homes receptius a les tendències i novetats que arribaven a Catalunya, des de cultures de referència, sobretot l'anglesa, però també la francesa. Estic acabant ja. En les tertúlies amb periodistes intel·lectuals, Fabra escoltava amb la màxima atenció, omplia la pipa sense presses, contestava, va dir pla, amb la seva naturalíssima, magistral claredat, sense remarcar mai la seva posició, esperava el resultat sense forcejar, sense insistir, amb natural curiositat, però d'una manera absolutament neutra.
hem de ser neutres tant el rector com el síndic. Per tant, no podem... Bé, callava molt sovint, no parlava mai si no era convidat a fer-ho i evitava parlar de qüestions que no coneixia. Quantes lliçons d'educació professional i cívica va donar, doncs, no? Per aquesta raó, en matèria de llengua, però també de cultura i de civisme, fou català providencial que, com digué Josep Vicenç Foix, cito textualment, ens va endreçar el mas i ens va garballar el gra. Carles Riba, en els seus escolis, va deixar escrit, cito Carles Riba, els enemics serà l'única cosa que mancarà a la glòria de Pompeu Fabra. Foix també va dir d'ell, i cito textualment, que és un mestre de gramàtica, però també de contenció. Cito una periodista poc coneguda, Teresa Gibert, una jove promesa del periodisme català que la guerra va estroncar la carrera i que va publicar en el setmanari comunista Meridià, el febrer del 38, un article a propòsit de la jubilació de Fabra, quan el mestre va complir 70 anys, que era el 25 de febrer de 1938. A la meva secció aquest article ho vaig reproduir, però ara us ho llegeixo perquè jo crec que és interessant. Deia Teresa Gibert, una jove estudiant, deia amb motiu d'aquell esdeveniment que Fabra, tan modest, no s'adona de la seva personalitat, tan interessant per a Catalunya, en la seva tasca d'artífex de la llengua, ni del deute constant que li tenim tots els joves. I afegia la Teresa Gibert. Mai com en el cas de la jubilació oficial de l'antic professor de l'Escola d'Enginyers de Bilbao, per abastir tota una teoria sobre les jubilacions automàtiques. Tots els que per goig o per necessitats d'estudis freqüenten l'aula on Pompeu Fabra exerceix el seu professorat, saben el valor que pot tenir aquesta jubilació del catedràtic de llengua catalana de la Universitat Autònoma de Barcelona. Avui, però, la nostra Universitat Autònoma haurà d'usar de les famoses facultats d'autonomia, entre cometes, per a fer que l'automatisme reglamentari de l'Estat produeixi els menys estralls possibles, deia la jove estudiant. Això no vol pas dir que la seva vida fecunda i laboriosa de Pompeu Fabra no sigui creditora de descans que se li vol reconèixer. Però, a part de la seva voluntat i de la seva salut, que per molts anys li siguin conservades, hi ha aquella necessitat imperiosa que passa per damunt de tot i s'imposa per a seguir sistemàticament amb el goig de contribuir en la formació espiritual d'aquestes generacions que han tingut la sort de ser deixebles seves. I aquí acaba la citació de la Teresa Gibert, desapareguda durant la Guerra Civil. Aquest text de Teresa Gibert, doncs, és un bon testimoni coetani de com Fabra influïa també en una joventut que es formava a les seves aules en el coneixement sòlid de la llengua, però també en la consciència crítica i en el capteniment civil responsable. La dimensió educadora de Pompeu Fabra, periodista, no es va limitar certament a la funció de divulgador de la seva pròpia obra com a gramàtic i lexicògraf. La seva força eficaçment persuasiva com a educador integral va irradiar també la seva conducta cívica, en el capteniment professional, en les maneres de dialogar, en l'estil sobri de viure plenament, fins i tot en el vestir, en el gesticular i en la manera neta de gaudir dels lleures i els esplais. Tant el seu periodisme de les converses com el testimoni dels seus companys en el diari i en les tertúlies de l'Ateneu traspuen aquests valors d'integritat ètica. Ètica entesa en el sentit aristotèlic del terme, en un sentit ampli. Ho diu tot en aquest ordre de coses, que acceptés la responsabilitat de ser president del patronat de la Universitat Autònoma de Barcelona, on era catedràtic ja des de l'any 32, i que en aquell càrrec de president del patronat es mantingués fidel al president de la Generalitat en la nit infausta del 6 d'octubre del 34. Aquesta lleialtat patriòtica li va comportar que fos empresonat durant 6 setmanes en el vaixell Uruguai, ancorat al port junt amb tot el govern de la Generalitat, junt amb Fabra, vull dir. Aquí el tenim, amb unes fotografies millors que hi ha sobre aquesta qüestió, després posarem la més coneguda, que és aquesta, que il·lustra avui
la portada d'això i que la tenim també al meu campus. I aquí el tenim ja els últims anys a l'exili de Prada. Bé, va romandre a Barcelona, pensem que va romandre a Barcelona durant tota la guerra. Val a dir que si el van empresonar a l'Uruguai és perquè no solament perquè era president del patronat, sinó perquè va signar un manifest de suport a la declaració del president Companys, que la declaració del president Companys sempre ho vull repetir en els meus escrits perquè es va reproduir malament. Es diu, declaro l'estat català dins de la República Federal. No, declaro l'estat català de la República Federal Espanyola. És una declaració confederal, no dins, de. Hi ha una República Espanyola i hi ha diversos estats. Però tothom posa dins. Sembla que és més bonic posar dins o que és més fàcil. Però és de la República, perquè és un manifest, no és federal, és confederal. Bé, si va amb altres autoritats, aquests altres dos que surten abans són dos alcaldes del Baix Llobregat, que també estaven empresonats. Hi havia, en aquest vaixell hi havia 2.500 empresonats. I van estar-hi molts, doncs això, 5 setmanes o 6, o en cas de Fabra. Bé, ell va romandre, ja ho sabeu, tota la guerra a Catalunya i va marxar a l'exili l'últim dia de la Catalunya republicana. Bé, per acabar, no cal dir, potser s'ha dit abans també el mateix rector meu i el president de l'Institut, que les institucions de la Catalunya Autònoma, en aquell moment, el nostre govern, en aquell moment, i el Parlament de Catalunya, per unanimitat de tot l'arc parlamentari, ho van encertar, posant el nom de Pompeu Fabra, diguem, la més nova i volia ser la més renovadora de les universitats públiques catalanes, que avui ens sentim agermanats amb l'Institut d'Estudis Catalans i us donem moltes gràcies per haver pogut fer aquest acte avui aquí. Moltes gràcies.